Sílvia, hem rebut un comentari molt bonic a Discord l'altre dia. Sí? Del Sigur, el vam esmentar a l'episodi anterior amb el Joan. El Sigur és de Noruega i viu a Barcelona i justament ahir va escriure: avui he escoltat l'episodi 200 del podcast i volia donar l'enhorabona a tot l'equip. També he fet una reflexió sobre l'aprenentatge de llengües. Jo he après el català sol, vol dir que no he fet cap classe, el que en diuen autoaprenentatge. Molt bé. És una paraula que no m'agrada gaire, perquè la veritat és molt lluny de ser 100% auto. No? Autoaprenentatge. Si pensem que són 200 capítols a gairebé mitja hora cadascun, són gairebé 100 hores de podcast. Així que sí que he pogut aprendre la llengua sense profe en el sentit tradicional, però no sense les centenes i centenes d'hores que heu fet a l'equip d'Easy Catalan. Volia dir-ho amb un missatge de veu l'any passat quan em vaig treure el C1, però no va passar, així que ara semblava un bon moment. Moltes gràcies. Home, jo sempre em fa molta il·lusió que tot això, no? Totes aquestes hores que hem dedicat de la nostra vida, Andreu, a fer tots aquests materials que a algú li serveixin, no? Perquè és per això que ho fem.